En Paula. Paula I és...? És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de caixa ontinyent. Ahora no te flipes que continúe sigue en mon pare. Caixa Ondiñent patrocina este informatiu. Investiguen l'assassinat a martellades d'un home a Gandia. Aliança amb la Generalitat per aconseguir el desenvolupament d'infraestructures a la Safor. Mort a martellades. Eren les 12 i 20 de la nit quan s'ha rebut un avís per part de la seguretat del campus de Gandia per un home d'uns 50 anys, possiblement de nacionalitat russa, que es trobava amb les mans ensangonades i confús en el recinte de la Universitat del campus de Gandia. Aleshores es van desplaçar al lloc dues patrulles del cos nacional de policia i una de la policia local, juntament amb una ambulància del servei vital bàsic. L'home, en ser entrevistat pels agents, els va informar que tenia coneixement de l'existència d'un cos sense vida a prop del recinte i es va guiar fins a un assentament. A l'arribada de serveis d'emergència al lloc van trobar un home d'uns 50 anys també de nacionalitat estrangera tombat en el sol amb marques de martellades a l'esquena, cara i crani, encara amb vida, però que als pocs minuts va entrar en parada cardiorrespiratòria. Malgrat els esforços de sanitaris per reanimar-lo, no van poder fer res per salvar-li la vida. Va ser aleshores quan el primer home va ser detingut per la Policia Nacional i traslladat a Calabós. Compromisos amb les principals infraestructures que afecten a la SAFOR, com ara la CB60 o el desenvolupament del tramvia a Denia, és la consigna que ha portat baix el braç en la seva visita avui a Gandia la consellera d'Infraestructures, Salomé Pradas. Entre les qüestions concretes, la representant autonòmica s'ha compromès a negociar amb el Ministeri per a possibilitar l'enllaç de la CB60 amb l'AP7, fer també un front comú per a aconseguir el desdoblament de la línia fèrria entre Gandia i Cullera, a més d'impulsar les noves concessions del transport comarcal amb autobús, de manera que al juny de 2025 ja estiguin operatives les línies de la Safor Nord i Sud no només aquesta comissió que anem a posar en marxa, sinó també la convocatòria d'un gran acte a nivell comarcal entre l'Ajuntament de Gandia, la Generalitat Valenciana i els principals sectors econòmics i empresarials de tota la comarca per posar en valor la futura CV60. Totes les infraestructures que tenen eh, un vincle en la CV60 i que creiem que, com començar comença, és un eix vertebrador no només comarcal, sinó també regional i, per tant, creiem que és importantíssim posar-lo en valor i portar a terme este acte, este gran acte. Estes i altres qüestions s'abordaran en el sí d'una comissió de treball d'infraestructures, que era un compromís aconseguit recentment en una reunió mantinguda entre representants municipals a Dénia, Una comissió de la que formarà part la Generalitat. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, s'ha referit al deute històric a l'hora d'interconnectar la Safor i la Marina, ja siga amb tramvia o tren, cosa que la consellera Pradas afirmava que serà necessari fer compatible i, si pot ser, un únic projecte. En aquesta comissió de treball entre les administracions anem a ser capaços també de definir la solució de connexió ferroviària a través de tram, a través de tren, en definitiva, de la fórmula que siga consensuada i acordada entre totes les administracions per a eh, bueno, pues un, eh, un acord que faci compatible el que les ciutats necessiten i el que les administracions són capaces de fer. I en aquest sentit, saldar el deute històric pendent de connexions entre les dues comarques també va ser matèria principal de treball d'aquesta futura connexió entre eh, la Safor i la comarca de la Marina. El Partit Popular de Gandia ha demandat que els grups en l'oposició en el consistori Gandia puguen integrar el comitè mixt habilitat per a determinar els usos que tindran en el futur l'antic edifici de Correus. Els populars exigeixen que aquest immoble es converteixga en un motor, un dinamitzador econòmic del centre històric, que fins i tot tinga capacitat per atraure gent de les comarques limítrofes. Espero que consideren desde el Partido Popular que el mes conveniente es rescatar para este edificio el proyecto de instalar allí una nueva sede universitaria, en capacidad para unos 1.500 alumnos de graus como Dret, ADE, Magisteri o Enfermería, como han indicado RH2 Guillermo Barber y Mar Beltrán. Propondríamos y le proponemos al Gobierno, en caso de que no nos ponga en esta comisión mixta, que se rescate el proyecto de una universidad como, por ejemplo, con este edificio se genera una esperanza para un centro histórico que cada día está más degradado, cada día cierran más locales. La Hermandad de la Verche de la Soledad de Gandía es trasladada al convento de Santa Clara, aún podrá ser venerada. No obstante, això, la Hermandad mantendrá la segua seu canónica a la iglesia del Palau Ducal de Gandía. Un canvi adoptat davant la necessitat de que no decaiga la devoció i el culte a la vetxa de la soledat i que amb el seu trasllat al convent de Santa Clara podrà ser visitada les 24 hores del dia gràcies a que en este temple es realitza la denominada Adoració Eucarística Perpètua. Amb això, la Germandat manté també la seva vinculació amb la família Borja al conservar la seva seu canònica al Palau Ducal. Frutas Amador patrocina els esports. Ja s'han decidit les eliminatòries perquè els equips de segona i tercera Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana aconseguisquen l'ascens a una divisió superior. I en tots dos casos, equips de la nostra comarca estan més que implicats. Duna banda, en segona Federació, la promoció la juga la Unió Deportiva Portuarios d'Isarp, després d'una grandíssima temporada, a ir a la seu de la Federació Valenciana, es coneixia que el seu rival és el Guardamar Soccer de Guardamar del Segura, un rival del grup 8è de segona Federació que arriba precisament com a segon amb 9 victòries, 3 empats i 8 derrotes. Per la seva part, en tercera federació, el Miramar tindrà de rival al club de futbol Sporting a la quas del grup cinquè. El conjunt valencià arriba a l'eliminatòria amb 20 victòries, 3 empats i 5 derrotes. En tots dos casos, l'anada es juga a domicili aquest cap de setmana, el dissabte el conjunt grauer i el diumenge el miramarí, mentre que la volta la jugaran a casa, en el Fort Llopis i en el Molí respectivament, el cap de setmana de l'1 de juny per a intentar buscar l'ascens per una banda a segona federació i per l'altra a primera. Frutas Amador patrocina els esports. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se Y el mayor se senten acompañados. Sembla PAC, pero de un valor incalculable. Descubrís el valor incalculable de ser cliente de Kaisa ha patrocinado este informativo.